Sí, no sé. Necessito molt de temps per cada vídeo i en trec pocs. Si no, home, no. La idea és això, de treure continguts de ciències, acurats, com sempre, intentar millorar la qualitat si puc, però no em surten. No, necessito molt de temps per cadascun. No tinc prou temps. Ja. Farem el que puguem. En això estem. Vinga, a reveure. Adéu. Hola, cientòfils i cientòfiles. Com va? Ja fa temps que no trec cap vídeo. Ja ho sé, ja ho sé. La veritat és que tenia un pensat, n'he treballat bastant, però no. No l'acabo de treure perquè sempre hi ha alguna cosa que o no m'agrada, o m'agradaria afegir, o retocar, tirar enrere, en fi, molt de temps. Així que no està aquest vídeo. No fa res. La veritat és que aquest últim mes de gener vaig estar bastant liat amb moltes coses, alguna cosa de salut, alguna cosa de la meva pròpia recerca, perquè, clar, a vegades la recerca t'estira del coll i se t'endú. Ja sabeu que la recerca a vegades pot tenir... Té dies bons, té dies dolents, té dies molt dolents, té dies que t'agradaria deixar-ho tot i anar-te'n a la platja, ara no, a l'hivern, a esquiar. El passat mes de gener també vaig estar amb el meu poc temps lliure que vaig tenir intentant col·laborar una mica amb els meus companys i companyes de Neurones Fregides en el projecte que hem encetat enguany, que és Disseccionem la ciència. El primer mes era sobre el mètode científic, què és la ciència, què fan els científics, ens en podem refiar de la ciència. Si no l'heu vist, us el recomano. Us deixo aquí l'enllaç, aquí sota. Dura una hora, cap a una hora, si no recordo malament. A mi se'm va fer curt, em va agradar molt i se'm va fer curt. Veient aquest vídeo, ja quan l'estava disfrutant, amb aquest primer programa em vaig adonar compte que hi havia una cosa que podria fer jo també, més o menys, setmanalment, si pogués. I és explicar què fem els científics en el nostre dia a dia. I és un tipus de vídeo que en principi haurien de necessitar menys edició i potser els puc treure més ràpidament. Aleshores, he començat ja a fer el primer vídeo d'aquesta sèrie que sortirà molt aviat. Què passa? Que en aquesta sèrie de vídeos el que m'agradaria fer també són ensenyar-vos les instal·lacions de l'experiment o experiments en el que estic ficat. I què passa? Que a mi em fa una mica de cosa anar a aquesta gent i demanar-los «Ei, vull fer gravacions de les instal·lacions», quan em preguntin per què. I aleshores els digui «És per ensenyar-ho, que tinc un canal a YouTube i tal», no? I em diran «Escolta, i quanta gent veurà això, no? Quin idioma és aquest? Que ho faràs?» I no, això, bàsicament quanta gent tens. I a YouTube tinc 40 subscriptors, és molt poc. A Twitter tinc cap a 500 i escaig, però, esclar, això no sona gaire, no? I, a més, quan els digui que ho faig en català em diran «Escolta, i per què no ho fas en anglès, o en castellà, o en alemany, si ens posem? Qui ho veurà això?» Aleshores m'agradaria una mica més de vidilla. Si us agraden els vídeos que n'he fet, que són pocs, ja ho sé, però en vull fer més. Si us agraden els fils i les coses que ensenyo, retuitejo també, per què no, a Twitter, sisplau, subscriviu-vos, no costa res, i a mi m'ajudareu molt a fer aquests vídeos, i jo crec que us agradaran, Per tant, sisplau, em feu el favor. Subscriviu-vos, no sé on està, però ho feu, subscriviu-vos. Ho prometo, d'aquí a pocs dies, molt pocs dies, 1, 2, 3 dies, com a molt, sortirà el primer vídeo d'aquesta sèrie. A reveure, us veig allà. Adeu.